el vídeo d'esta setmana per la veu el fem des de terra, perquè ens acabem de pegar un bac. Això que dius, che, esta notícia és per a pegar-se un bac. I així estem en terra. La notícia, a més, ens afecta molt directament a tota la gent que fem vídeos per a vosaltres, que generem, com es diu això, continguts per a YouTube. I a més, té que veure en tot això que estem parlant aquestes últimes setmanes de els límits de l'humor, la llibertat d'expressió, la correcció política i la figasatia. La notícia és la següent. Atenció. Youtubers y YouTube enfrentados por las normas de monetización de los vídeos. ¿Qué? La cosa està marejada. Tenim a la comunitat de youtubers en peu de guerra, perquè, bueno, la monetització, sabeu que és això que posen davant dels vídeos, publicitat que posa «Puedes omitir este anuncio en 3, 2, 1», pues això. Això vol dir que qui s'anuncia paga els dinerets i a tu te poden entrar els dinerets de YouTube. A nosaltres no ens entra una merda, perquè, clar, no tenim tantes visites. Com a molt, ens va arribar 100 eurets del vídeo aquell que van fer de Rita dient «This is the end, be fitter, friend». Total, que els youtubers, resulta que el YouTube s'ha posat dur en el tema de la monetització, de les normes per a monetitzar un vídeo. Vos explico, i a nosaltres ens ha arribat... Bueno, això vol dir que, clar, els youtubers n'hi ha molta gent que viu d'això, Hi ha molta gent que viu, clar, tu pots posar el vídeo, però no pots monetitzar-lo. Això vol dir que molta gent que vivia d'això, doncs no té eixa font d'ingressos. Aleshores, a nosaltres ens ha arribat una carta. Així la teniu. YouTube mos escriu a nosaltres, a la companyia Podeplom, i posa «Hola, Podeplom», bon rotllo. Diu «Gràcies por enviarnos els teus vídeos per l'obtenció d'ingressos. No els hem aprovat perquè la informació o el contingut no és adequat per als anunciants». Què? Això vol dir, senyors i senyors, que ells t'adrecen a una altra pàgina en la que t'expliquen les normes de pautes de contenido per a la monetització. Això agarreu-se perquè és demencial. Això estem vivint ja en 1984 de George Orwell, o estem vivint ja, jo què sé, això és V de Vendetta. A veure, contenido que se considera inadecuado para la publicidad. Diu, el contenido que se considera no apropiado para incluir publicidad incluye, pero no se limita, vull dir que lo que anem a llegir no és tot, Diu, contenido sexualmente sugerente incluyendo desnudez parcial y humor sexual. Què? Sexual! Així que ja no podem fer estos vídeos que fèiem nosaltres de sé, calleja, sé... Això, doncs, podem penjar-ho, però no podem monetitzar. Que dius, quina llàstima. Bé, número 2, continuem. Violencia, incluyendo exhibición de lesiones graves y acontecimientos relacionados con el extremismo violento. Extremismo violento. Que nosaltres quan hem posat extremismo violento, per l'amor de Déu? Bueno, això també té que veure amb això, que si tu vas a una manifestació i el casquen, el vídeo pots pujar-lo, però no el pots monetitzar. Bé, senyores i senyors, lenguaje inapropiado, atenció, incluyendo acoso, obscenidades y lenguaje vulgar. Per l'amor de Déu, si parlem tots així, de que me callo, hòstia, ja no podem dir això, me callo, hòstia puta, que me callo, la mare que t'ha parit, ja no podem, Ara té que ser tot coherentemente aceptable a nivel de vocabulario. Bé, continuem, senyores i senyors, promoció de drogas, ¿vale? No pots monetitzar-ho. Si fas promoció de drogues o substàncies regulades, com l'alcohol i el tabac. Anem a veure, l'alcohol. Nosaltres ja fa temps que no parlem de l'alcohol. Si va morir Rita. I aquest tema ja no està en Podeplom. L'alcohol i el tabac, incluyendo la venta, uso y abuso de dichos artículos. I, per acabar, i el més greu de tots, senyores i senyors, és asuntos y eventos controvertidos o sensibles, incluyendo temas relacionados con la guerra, conflictos políticos, desastres naturales, como mort de Rita, y tragedias, incluso si no se muestra la imagen gráfica. Senyores i senyors, anem a veure, no pots parlar de conflictes polítics, perquè si no, no pots monetitzar-ho. Conflicte, què dius? Gabilondo? De què cobrarà ara Gabilondo? Senyors i senyors, tot això ha fet que ens peguem un bac
i estem molt preocupats. Així que, primera, vos demanem la vostra opinió sobre estos temes de YouTube i les plataformes d'este tipus. I, segon, que l'únic que mos queda és... Bueno, també podem penjar vídeos de gatitos que se asustan de pepinos. És una cosa, si voleu que me poso unes orelletes de gatet i faig... No, això és un gos. Un pepino. Bueno, o també podem fer tutorials, tutorials de punt de ganxo, o tutorials de com pelar un pepino pels gatets, o també, mira, podem fer tutorials, això és una idea, tutorials sobre com arreglar la porta de la basílica, que l'altre dia van entrar tots com si estigueren locos allí, és que la mare de Déu! I la porta, bum! El bisbe va dir, Cañizares va dir, esto ha sido un milagro, hermanos. No podemos monetizarlo, pero seguiremos poniendo vídeos. Money makes the world go around, the world go around, the world go around. Money makes the world go around, of that we can be sure. I'm being